Benvingudes i benvinguts al resum de la setmana. Els metges interns residents de tot Catalunya han portat a terme 3 dies de vaga per denunciar les condicions laborals en què es troben. Els MIRs de l'Hospital Sant Joan de Reus es van concentrar aquest dimarts al matí davant les portes de l'equipament reusenc per demanar més formació i més hores de descans entre guàrdies i poder així garantir una assistència de qualitat als pacients. Aquesta, però, no és la primera vegada que denuncien les condicions i davant la manca de respostes, els MIRs de Catalunya ja han decidit tornar a fer vaga la setmana que ve, aquesta vegada, però, de 5 dies. Els MIR denuncien condicions precàries que s'han agreujat amb la crisi de la Covid-19. Consideren que l'etapa formativa que representa la condició de MIR està mal plantejada. De fet, una de les reclamacions és que el 15% de la seva jornada sigui de formació. A més, volen que se'ls millorin les condicions laborals, així com també les salarials. Volem com garantir que realment tinguem una formació de qualitat. D'una altra banda, que creiem que, bueno, que hi ha d'haver més supervisió de la que estem tenint fins ara, per tant, per nosaltres i sobretot pels pacients, perquè al final és un risc. Volem que una mica s'assegurin com el descans mínim, també, per poder assegurar una bona qualitat assistencial. O sigui, hi ha d'haver, com nosaltres fem moltes guàrdies, i creiem que com a mínim hi ha d'haver 36 hores seguides de descans, no? No pot ser que estiguem com fent guàrdies i empalmant una amb l'altra, i que una mica complir com el màxim d'hores de jornada laboral. No pot ser que estiguem fent 70 o 80 hores a la setmana, no, bueno, perquè al final això, doncs, anem tots molt cansats i creiem que no són unes bones condicions laborals, ni molt menys. Aquest malestar generalitzat a tot l'Estat s'ha transmès a les autoritats i als departaments de Salut i de Treball en reiterades ocasions, però els MIR denuncien que la seva resposta és incoherent. Estem molt decepcionats per la resposta que hem rebut conforme sobretot als serveis mínims, perquè ens obliguen, bueno, han deixat una miqueta a decisió de cada servei la realització de serveis mínims, i molts d'aquests serveis han decidit que nosaltres fem part d'un personal estructural i que estem obligats a fer guàrdies, per exemple, cosa que no estem molt d'acord, perquè en realitat no ens costaria potser més la nostra absència realment amb aquestes guàrdies 24 hores, on realment fem una gran labor assistencial, i on sí que es podria notar més la nostra absència. Per aquesta setmana s'han previst jornades de mobilització. Aquest dilluns s'ha dut a terme una manifestació a Barcelona, a les portes del Departament de Salut, i dimarts es farà una concentració a les 8 del matí a les portes de l'Hospital Sant Joan de Reus, que es repetirà dimecres. Aquest dimarts també hi ha convocada una manifestació a Tarragona. I obrim plana econòmica, perquè la demarcació de Tarragona tanca el pitjor any de la seva història pel que fa al turisme. Les pernoctacions han caigut un 74% i el sector calcula que s'han perdut 4.500 milions d'euros. Demanen ajuda a les administracions per combatre el que consideren una situació límit. La Federació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona demana auxili a les administracions per combatre la crisi econòmica que suposarà la caiguda de visitants d'aquest estiu. Per culpa de la pandèmia, només s'han registrat 4 milions de pernoctacions, el mateix que en un mes d'agost normal i corrent. Hem de presentar que la província de Tarragona, aquest any, fins a aquests primers 8 mesos de l'any, ha suposat un 74,3% menys de pernoctacions. De fet, si ens hi fixem, 4 milions i escaig són les pernoctacions que s'han fet, casualment les mateixes que es van fer durant el mes d'agost de l'any anterior. Tot el mes d'agost de l'any 2009 s'han fet les mateixes pernoctacions que en 8 mesos del 2020. Cabré assegura que només la Diputació de Tarragona manté una aposta decidida pel turisme i alerta que en els pròxims mesos la repercussió econòmica es deixarà veure arreu de la demarcació. I la caiguda del turisme va estretament lligada a la caiguda dels viatgers dels aeroports, entre ells el de Reus, un equipament que, segons asseguren el Sindicat de Treballadors, no estaria en una situació tan límit si no s'haguessin perdut 2 línies de negoci, el tràfic de mercaderies per una banda i els vols nacionals per l'altra. Imatges com aquesta no s'han repetit aquest estiu, i tampoc com aquesta, ni com aquesta.
De fet, a l'aeroport de Reus les darreres temporades s'ha apostat pràcticament en exclusivitat pel mercat britànic, un dels grans puntals del turisme a la Costa Daurada. Però amb la caiguda dels viatgers enguany i amb el Regne Unit demanant aquest estiu que no es visiti el nostre país, l'operativa ha tocat fons. Reus és un dels aeroports amb menys trànsit i Aena continua negant-se a donar explicacions a Canal Reus per bé que s'han sol·licitat entrevistes en reiterades ocasions al llarg d'aquest estiu. Bueno, pues la situació actual és de preocupació respecte a nuestra infraestructura, en la situación que excepcional que se está viviendo, que estamos viviendo todos, no solamente por supuesto los trabajadores del aeropuerto, pues nosotros vemos que el tráfico y el volumen de trabajo está bajo mínimos. Ara bé, el trànsit de mercaderies és un dels pocs que no ha caigut arreu del món. Consideren els treballadors que cal creure en el potencial de l'equipament i apostar per solucions que siguin reals un cop acabi la crisi sanitària de la Covid. Tomàs assegura que amb un mercat més diversificat s'hagués pogut aguantar l'estocada amb més solvència. Esta crisis no es más que un indicador más de que la gestión que se vino practicando desde 2010 no ha sido la más acertada. Pues se ha concentrado mucho en turismo estacional, en una gestión de turismo estacional y muy, muy focalizada en el mercado de Reino Unido, y eliminando vuelo nacional y no potenciando la carga. Y entonces, claro, en estos momentos la caída es mayor que si estuviésemos un poquito más diversificados. De fet, segons els sindicats, es va abandonar el trànsit de mercaderies ara fa 10 anys i mai s'ha apostat per recuperar-lo. A més, els horaris reduïts i la manca de personal també tanquen les portes a operatives que podrien tenir cabuda a Reus. A l'aeroport es calcula que amb tot el 2020 només s'haurà aconseguit un 10% del trànsit de viatgers en relació al 2019. D'altra banda, però, trobem els destins de muntanya que són els que s'han rebut més turisme aquest estiu. És el cas de Prades, per exemple, que si bé la localitat ja veu multiplicada per 10 la seva afluència de gent durant aquest període de l'any, enguany aquest augment s'ha vist encara més intensificat. A diferència dels establiments de platja, els de muntanya han vist un augment de visitants durant els darrers mesos. Prades ha estat un clar exemple d'aquest increment. En un estiu normal, el municipi multiplica per 10 l'afluència de gent, en gran part pels veïns de segones residències, però enguany l'augment de visitants s'ha intensificat. Ho han notat els establiments turístics, que han arribat al 100% d'ocupació durant aquest agost, i l'oficina de turisme ha rebut més de 5.000 visites, un 43% més que l'any passat. A banda de la gent que té segona residència a Prades, a banda de la gent que ha fet pernoctacions als allotjaments, doncs hi ha hagut un altre tipus de turisme que han vingut a passar el dia a Prades. I llavors això ha fet augmentar moltíssim la població turística al nostre municipi. El municipi ha incrementat l'oferta de visites guiades i activitats a l'aire lliure, com les dutes a terme al Parc Astronòmic, on el 90% dels participants visitaven Prades expressament per fer astroturisme. Per contra, la Vila Vermella ha hagut de suspendre molts dels actes i esdeveniments multitudinaris, com la Festa de la Patata, la Fira del Vi o el concurs de gossos d'atura, entre d'altres. Se'n va sortir el confinament, no? Estàvem tots molt ensorrats pensant què passaria aquest estiu, no? Si la gent pujaria a Prades, si no pujaria, i realment aquest any doncs ha compensat, no? Havia compensat tot el tema d'establiments, restauracions i locals de bars i tot això. Han treballat moltíssim i realment s'ha compensat una mica. Sí, jo diria així, no hem pogut fer les festes de la patata ni de la farigola, però ha pujat moltíssima gent igualment cada cap de setmana i cada dia, diríem. Malgrat que en les hores punta la plaça del poble es veia massificada, des del municipi valoren aquest augment positivament. Tot i això, la Vila Vermella també ha viscut algunes accions incíviques, fet que ha obligat a l'Ajuntament a contractar seguretat privada. I continuem a Prades perquè la campanya de la patata ha acabat amb mal sabor de boca. I és que arran de l'abundància de pluges a la primavera s'ha reduït la collita en un 20%. D'altra banda, els pagesos denuncien una falta de relleu generacional a l'hora de cultivar aquest producte tan típic de la Vila Vermella. Enguany no és una bona campanya per molts productes de la nostra terra i la patata de Prades no n'és una excepció. L'excés d'aigua arran de les pluges abundants en època de sembra ha perjudicat el cultiu, arribant fins a un 20% menys de producció respecte a l'any passat, on se'n van treure uns 45.000 quilos, si parlem els destinats, a la IGP Patata de Prades. És a dir, la primavera ha sigut molt humida, això ha fet que també se retrecés una mica, que el terra no quedés en prou condicions, i suposem que això ha fet una mica d'aquesta merma
de quantitat. Per altra banda, els pagesos pradencs estan preocupats per la falta de relleu generacional a l'hora de cultivar aquest producte estrella de la Vila Vermella. Asseguren que actualment només hi ha 7 productors d'aquesta varietat de patata a Prades i els més joves tenen 55 anys. Com que rendeix poc, no s'hi apunta la gent. La gent vol fer molts quilos, encara que no valgui res el producte, però molta producció. Doncs aquí pensem diferent. Val més fent poc i que sigui bo. Perquè si en tens molt i acabat ho has de llançar o no t'agrada tu mateix, bueno, doncs quan s'acabin aquests 7 que en fan, si continua no venint ningú al darrere, doncs llavors s'acabarà. Això no té volta de full. Per altra banda, la festa de la patata de Prades s'ha hagut de cancel·lar per la pandèmia de la Covid-19 i malgrat que l'esdeveniment no afecta la campanya d'aquest producte, és la cita que marca l'inici de la collita i una de les celebracions més característiques del municipi. Xarxa Sud i Delterpa segueixen al peu del canó per aturar les obres del futur parc eòlic de l'Obedat del Pany. Aquest dimarts un centenar de persones s'han concentrat en una jornada festiva a l'ermita de Puigcerver per defensar aquest entorn. Els molins han d'anar ubicats molt a prop d'aquest indret natural i aquesta és una de les crítiques dels diferents col·lectius ecologistes que estan en contra del projecte. Tarda reivindicativa i festiva la d'aquest dimarts a l'ermita de Puigcerver. Des de Xarxa Sud no han parat de mobilitzar-se des de que van començar les obres del que ha de ser el parc eòlic de l'Obedat del Pany, entre Riudecols i Duesaigües. El projecte contempla molins molt a prop d'aquesta ermita, fet que ha aixecat la crispació d'altres col·lectius ecologistes. Més enllà de Xarxa Sud, del Terpa o el JPEC, els amics de l'ermita de la Mare de Déu de Puigcerver també s'han manifestat en contra del projecte. Nosaltres hem intentat preservar aquest espai perquè la gent que pugui venir se senti cada dia més a gust. I ho fem amb voluntariat, amb gent que sent l'espai, sent la natura, i ho fa sense res a canvi. En canvi, el que no trobem correcte és que sense comptar amb aquest sentiment, sense comptar amb totes aquestes persones que tenen la voluntat de preservar això, es vingui i es desmantelli el territori. La festa reivindicativa ha acollit actuacions musicals, representacions artístiques, així com parlaments. Tot plegat després de conèixer la denúncia pública de Xarxa Sud sobre una agressió a un membre manifestant per part del promotor de l'empresa constructora el passat 18 de setembre. Des del col·lectiu rebutgen aquest fet i reiteren que les seves accions sempre han estat pacífiques. Estem davant d'una empresa que no dubta a fer servir pràctiques mafioses. Això és el que permet el govern d'aquest país que passi. Sempre de cara al poder. Això que ens volen fer amb aquest decret és absolutament autoritari. Aquesta gent que veuen l'autoritarisme que ens ve de Madrid estan practicant absolutament el mateix ells aquí. No han preguntat res en cap poble ni en ningú. Des de Xarxa Sud volen deixar molt clar que les mobilitzacions no pararan per tal de frenar no només aquest projecte de l'Obedat del Pany, sinó també tots els altres que han de venir. JPEC ha presentat una denúncia a la Fiscalia de Medi Ambient per irregularitats en la vigència en alguns tràmits administratius de les obres del parc eòlic de l'Obedat del Pany. Concretament es tracta de l'autorització administrativa i la carta de responsabilitat mediambiental, obligatòria en aquests tipus de projectes. L'entitat considera que aquests dos documents estan caducats, donat que la seva adjudicació és del 2009 i 2008 respectivament, i tenen una vigència de 5 anys. Per altra banda, els ecologistes també critiquen que l'any 2019 es va atorgar a l'empresa constructora una renovació del permís d'autorització de les obres, però que, en tot cas, aquest es va fer sense una declaració de responsabilitat mediambiental en vigor. Per aquest motiu, denuncien a l'anterior director general d'Energies i Mines per un presumpte delicte de prevaricació. No ens costa que s'hagi demanat cap pròrroga a la modificació de 2019, no surt a l'historial que s'hagi demanat cap pròrroga per part dels promotors ni que s'hagi demanat cap modificació per part dels promotors excepte aquesta de 2019. És a dir, que entre 2009 i 2019 passen 10 anys amb el projecte completament abandonat. I, per tant, entenem que aquesta és altra irregularitat. És a dir, el director general d'Energia i Mines no pot renovar una autorització administrativa que havia caducat l'any 2011, és a dir, pràcticament fa una dècada. De fet, l'informe de la Declaració d'Efecte Mediambiental elaborat l'any 2008 catalogava el projecte de l'Obedat del Pany com a saber, però es va aprovar amb algunes modificacions, concretament les relatives a l'entorn de l'ermita de Puigcerver.
Des de JAPEC també asseguren que en aquest entorn hi viu una espècie vegetal molt rara a Catalunya, catalogada amb el decret de flora amenaçada, i la zona acull un dels alzinars més ben conservats del territori. Una estepa, una planta, que el decret de flora amenaçada de Catalunya diu que està estrictament protegida i que no se la pot afectar, i que el seu hàbitat està estrictament preservat i que no pot tindre cap tipus d'afectació. Ens trobem nosaltres que aquesta central eòlica, que actualment segurament la declaració d'impacte ambiental seria negativa perquè hi ha aquestes poblacions de flora, ens trobem doncs, que aquestes obres estan afectant aquesta població d'aquesta espècie estrictament protegida. És per això que demanen que les obres s'aturin cautelarment i que s'obri un procediment penal contra el suposat delicte de prevaricació per tal de depurar responsabilitats. Aquest dijous, la consellera de Justícia, Esther Capell, ha visitat les instal·lacions dels jutjats de Reus amb motiu de la inauguració del nou jutjat de primera instància número 8 que iniciarà la seva activitat el dia 30 de setembre. El nou òrgan tractarà casos que fan referència, per exemple, a conflictes entre particulars o entitats, reclamacions econòmiques, desnonaments, contractes de compraventa, herències i arrendaments. De tot plegat, n'hem parlat amb la mateixa consellera en una entrevista en directe a l'informatiu migdia d'aquesta casa i que ja poden recuperar al web de Canal Reus. I moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat, però de seguida tornem a més notícies. Fins ara. Si parlem de cultura i de la Festa Major de Misericòrdia, aquesta no ha estat exempta de polèmica. La setmana passada es va suspendre la Baixada de Diables del dia 25 de setembre i el Ball de Diables de Reus ha emès un comunicat oficial queixant-se del que ja avançaven a Canal Reus, de l'actitud del Comitè d'Emergències a l'hora de desestimar les propostes que hi havia sobre la taula. No és l'única crítica al model de misericòrdia d'enguany que s'ha viralitzat per les xarxes socials. El Ball de Diables de Reus insisteix que el Comitè d'Emergències de l'Ajuntament de Reus, que va donar la negativa a la baixada d'enguany, no va tenir en cap moment una actitud constructiva. Així ho diuen en un comunicat que han fet públic a través de les xarxes socials. Entenen que l'acte no es pugui fer per motius sanitaris, però no entenen, en canvi, que s'hagin desestimat alternatives que diuen que són segures i, en canvi, s'hagi reduït la baixada a tirar unes quantes carretilles. Amb tot, la dels Diables no és l'única crítica a unes festes de misericòrdia que enguany han prioritzat la seguretat en temps de pandèmia. L'acte del dia 24 de setembre, al Parc del Santuari de Misericòrdia, amb les danses i balls de la ciutat fent una mena de tanda de lluïment, també ha aixecat protestes en algunes entitats que hi participen. És el cas del Ball de Cavallets, que considera que la festa s'ha privatitzat. No estan d'acord amb el fet de ballar per només uns privilegiats, diuen, que han aconseguit entrada i no fer un canvi per a tota la ciutadania. Plan, com no podia ser d'una altra manera, del lliurament dels guardons de la ciutat 2020. Malgrat tot, algun dels actes més tradicionals de la Festa Major de Misericòrdia s'han mantingut en peus, entre ells els guardons de la ciutat, un acte que serveix per homenatjar a diverses personalitats i entitats coincidint amb les festes de misericòrdia. Aquest any tan atípic, les distincions s'han entregat a Antoni Pont com a fill adoptiu, així com també s'han fet mencions honorífiques municipals al Cineclub del Centre de Lectura, l'Associació Cultural Bonsai Baix Camp i el Via la Club 600 Clàssics Històrics. Per altra banda, en aquesta ocasió, la Reial Congregació de la Puríssima Sang s'ha emportat la medalla de la ciutat, un reconeixement a una entitat amb 465 anys d'història. Un esdeveniment que es va poder seguir en directe per Canal Reus i que també ja poden recuperar a la nostra pàgina web. Que la medalla de Reus, de la ciutat, no es dona a tothom ni es dona cada dia, no? Això podríem dir que ens ha costat 465 anys per aconseguir-ho, doncs és lògic que ho tinguem en un lloc extraordinari, no? I llavors doncs, suposo que la missa del diumenge que ve la tindrem en exposició perquè la gent també ho pugui veure. I continuem parlant d'actes que sí que s'han pogut portar a terme en el marc de la Festa Major de Misericòrdia, tot i la situació actual. Parlem ara de la Festa Major Petita i del Carro dels Romansos.
La canalla integrant dels balls del Seguici Festiu han tingut el seu moment de lluïment malgrat la pandèmia, i és que la festa major petita no ha faltat al programa d'aquesta misericòrdia atípica. Els diferents balls han actuat sobre l'escenari del Mas Iglesias sota l'expectació d'un públic reduït, assegut i amb la distància personal. Tot i les mesures de seguretat, s'ha respirat aire de festa major, i és que la Covid-19 no ha tret les ganes de celebrar aquesta misericòrdia. Qui tampoc ha fallat al programa han estat els romansos i altres canonades. El tàndem satíric produït pel Brevium Teatre ha delitat el públic al vespre d'aquest dimecres amb els seus versons del Canó de Festes i les històries de literatura reusenca de Filicanya del segle XIX del Carro dels Romansos. En aquest cas, l'actuació, que habitualment és itinerant, s'ha dut a terme a la plaça Anton Borrell. I en el marc de la Festa Major, el grup de Misericòrdies de Reus insisteix que cal reivindicar el nom de la patrona de la ciutat. Per això han portat a terme un vídeo que ja es pot veure a través de les xarxes socials. Misericòrdia. Cori. Missi. Colla. Micolla. Còrdia. Anna Colla. Hola, sóc la Cori i visc a Sort. I probablement sigui l'única Cori del Pallars Sobirà. Aquest és el vídeo que des d'aquest dissabte circula a través de les xarxes socials. Misericòrdies de tota índole que reivindiquen que el seu nom és un orgull de ciutat i que en les mil formes que s'utilitzen és un nom a posar en valor. I enguany li hem de fer alguna cosa. I vam dir, per què no promocionem el nom? Ja que som de Reus, fem ciutat, podem promocionar el nom i expandir-lo per tot arreu, perquè per tot el nom hi ha misericòrdies, encara que no ens ho pensem, és en tot el món que n'hi ha. I ara, últimament, si abans la gent no volia posar pel nom tan llarg o el que fos, ara es pot inscriure en nom de Cori, Colla, Colla amb i i amb i grega, Micolla, Còrdia, Missi, missa, es pots inscriure de tota manera i així no es perdria el nom. A Reus actualment hi ha 300 misericòrdies, un nom que s'estén més enllà del Baix Camp i que ja recorre bona part dels carrers del món sencer. Fem el repàs a les notícies més vistes de la setmana al web de Canal Reus, amb els nous casos de coronavirus que s'han registrat en 4 centres educatius del territori. El Pare Manyanet, el Sant Bernat Calbó, a la Salle Reus i a l'Institut Ramon Berenguer IV de Cambrils, s'hi sumen ara l'Institut Baix Camp de Reus, l'Escola Rosa Sensat de Reus, l'Institut Escola d'Hostaleria i Turisme de Cambrils i l'Institut Joan Puig i Ferreter de la Selva del Camp. En segona posició hi trobem el nou equipament aquàtic i de fitness que serà una realitat per a la ciutat de Reus d'aquí a 2 anys. I el nostre pòdium es tanca amb els 115 casos de Covid-19 que la ciutat de Reus ha registrat en l'última setmana. I amb el repàs a les notícies més vistes de la setmana, nosaltres ens acomiadem abans, però recordar-los que al llarg de tot el cap de setmana Canal Reus els oferirà una programació especial en el marc de la Festa Major de Misericòrdia 2020. I ja saben, tota l'actualitat informativa del territori la trobaran a la nostra pàgina web canalreustv.cat i a través de les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon cap de setmana.